de millón.
Abans de presentar l'últim ball, volíem donar les gràcies a Tere, a José i a Encarna, fundadors del grup, qui estan avui ací i a qui demanem molt fort aplaudiment. Per finalitzar la nostra actuació, us oferirem un ball molt recent i simbòlic per al nostre grup. Aquest el va compondre l'any 2004 per a nosaltres el dolçainer més volgut actualment per la gent del Grau, el nostre company Ximo Farinetes. Després, els components del grup ens vam encarregar de donar-li forma. Per aquesta raó, convidem a que totes les persones que han format part d'aquest grup al llarg dels seus 30 anys i que ho desitgen, es fiquen a ballar-lo amb tots vostès i les columbretes. Totes les que ballaven al principi que se va fundar. Marisa, la filla de Teresina la Barrina, que és esta xica, ha sigut sempre així. Ha sigut així. Aquestes són les que van ser al principi. Allà al fondo sí, al final. Thank you.
totes les que hiixien de xicotetes. Pero en el pueblo se pueden ganar también. Sí, sí, sí. Sí que cabrán a la cámara. Porque vamos.